Bona tarda a tots, som Catcom, la companyia catalana Star Citizen. Estem provant la versió 3.1 que sortirà a finals de març, finals d'aquest mes, és a dir, d'aquí una setmaneta. I bé, encara tenen molta feina per fer perquè és una versió molt inestable. Aquí veiem una mica que els menús han canviat una mica la seva imatge, però són les mateixes opcions que fins ara. Entrem a la part de l'univers i aquí veiem la primera novetat, el Character Customization. A veure si arrenca. Que com heu vist segurament en vídeos per internet, ens permet personalitzar el nostre avatar. El nostre personatge és a l'univers persistent. Aquí s'haurien de veure les imatges, la vista prèvia del que vas a seleccionar, però actualment encara no ho tenen solucionat. Jo havia triat aquesta, em sembla que color de la pell, i no sé si estava jo seleccionat per... crec que una cosa així. L'estil de cabell, com veieu, n'hi ha de diferents. En principi hi hauran d'haver-hi més opcions. De moment deixem la que teníem, el color del cabell. Si baixem, a vegades no es veu bé el que és la barra, o no, com que hi ha altres opcions que no en tenen, a vegades no t'adones que hi ha més opcions. Amb l'escroll podem baixar. Aviam aquest. Posarem una cosa així. Hi ha els colors dels ulls. Tenia un color mel. Podem acceptar-ho, gravar-ho i podeu tornar aquí a canviar-ho més endavant. Intentem entrar perquè aquests dies costa molt d'entrar. A vegades es pot quedar en aquesta pantalla que veieu ara durant una bona estona. Pots anar a preparar el cafè i avui la veritat he entrat i ha anat bastant més ràpid. Imatge de fons de la d'Arcorp. I anar esperant. Ara em farà quedar malament i trigarà més. Podeu veure que és la mateixa que teníem fins ara, que al final ens la sabrem demà. Així que som. Com veieu, els indicadors de dalt tinc el nivell de criminalitat una mica alt, perquè abans hem tingut una trifulca amb una Cutlass. I bé, bueno, estem actualment amb uns FPS molt baixos. Hi ha hagut alguns dies que la cosa anava millor. De fet, el primer cop que he entrat avui estava sobre uns 40. El que no acabo d'entendre és que em sembla que porto la pistola posada. És veritat que és com he acabat abans, però se suposa que aquí dins, si veieu els indicadors, és una zona d'amnistici i no es pot disparar. De fet, no em deixa. Però bé,
Anem a veure. Com veieu a les versions PT1 de test donen accés a pràcticament totes les naus. Les grans novetats i que tothom està esperant són l'Ambient Terrapin d'exploració i la gran nau que ara no trobaré, la Reclaimer, vaja, que és la nau més gran que han introduït en el joc fins ara i és una bèstia. A Reclaimer. Segurament si l'apreto no... Com que tothom demana la mateixa... Unfortunately, our automated system is unable to access that ship at this time. We apologize for any inconvenience. Please try again later, or select a different ship. Només hi ha una pista de Port Olisar on pugui cabre aquesta nau. De fet han hagut d'ampliar la pista, és la 00, i com que tothom vol aquesta nau i de pistes zeros només n'hi ha 4, doncs o pots esperar aquí fins que te la donen o anar a buscar una altra. El que farem és anar a buscar la Terrapin. A veure si la veiem per aquí. La Terrapin, que és petita, d'un sol tripulant, i aquesta segur que ens serviran. A veure on se posen. A la B07. Vinga, doncs som-hi. Com veieu, ha millorat una mica els FPS, però poca cosa, i era més o menys el que estàvem jugant a la 3.0. El so ha millorat bastant. A l'entrar als airlocks i sortir, com veieu, el so dona la sensació de que estàs fent una cosa important, com és sortir a l'exterior. Crec que era la 07, de fet no me'n recordo mai de la pista que em donen. Sí, bueno, aquí la teniu. Ja. Sí que em funciona la llum del casc, però com veieu il·lumina poca cosa. És una nau petita, robusta, i que bé, actualment, com que hi ha coses que encara no estan desenvolupades de les dinàmiques del joc, no és que puguis fer-hi gaire cosa, però la veritat és que està molt bé i serà una de les naus que tota organització haurà de tenir. Aquesta en principi serà la cadira des d'on es faran servir els radars. Com veieu, les pantalles no funcionen encara. El primer dia que la vaig provar després no podia sortir de la cadira. Sembla que això ja ho han arreglat. I el que és una mica emprenyador és el soroll aquest que sentiu, que és com forma part no sé, de la nau. Ara hem anat cap aquí i ha parat? No, torna. Una de les coses que ja estan desenvolupades en aquestes naus noves és l'accés, per exemple, als diferents components que tenen les naus, que ho fa bastant més real. Nosaltres podrem anar canviant els components de la nau
i aquí els veurem representats. Aquesta està tancada, aquesta sí que me la deixa obrir, no? I aquesta tampoc. Bé, aquí tenim el lavabo, el llit. Bé, i de fet haurem d'anar volant, sortir d'aquí, perquè si no se'm queixaran de que estic ocupant la pista. Veig que aquest no s'obre. Després donarem una ullada més a la nau. Com veieu, no és gaire gran i té el que té. Vaig amb la pistola tota l'estona, però bueno, a veure, l'engegarem. Flight ready. Anvil Aerospace, all systems online. Com sabeu, cada fabricant de naus té el seu so i el seu tipus de pantalles. Vinga, ens enlairem abans que es queixin. I bé, provarem d'anar cap a hackejar-nos el que és el nivell de criminalitat. Una altra cosa que ha canviat bastant és el Mobiglass. Com veieu, ara tenim les opcions aquí baix. En tot cas, en un altre vídeo ja farem un repàs de les diferents opcions. De fet, el que volia obrir jo era... No ho trobarem, no? Era això. El que m'agrada molt és el so aquest que han posat en el zoom. Anirem primer a la Cryo Astro Service, la benzinera, per després fer el salt cap a Selin. No apuntem cap allà i ens comencem a moure. Com totes es para a 50. Mentre tinguis el tren d'aterratge, l'aixequem i accelera fins a... Bueno, ja hem sortit de la zona d'armistici, o sigui que provarem a veure a quina velocitat agafa això amb l'afterburner, és a dir, fotent-li gas. No és que acceleri molt ràpid, però Déu-n'hi-do. I arribarem als... Déu-n'hi-do, 12.05. Pràcticament com una aurora. Farem el salt al... Quantum Drive is now on. Quantum Drive. Quantum Drive is now off. Molt bé, aquí tenim l'estació de servei, on pots reparar, repostar i comprar armes, munició, vaja. I allà baix veiem Selin, una de les llunes. I és cap on anem. Tornem a posar el mapa, fent doble clic a Selin per fer el zoom, i aquí a la seva òrbita veiem el Security Post Carea. És un lloc des d'on pots esborrar els teus registres de criminalitat i per tant és un lloc
lloc una mica perillós. Normalment t'hi acabes trobant, a part d'altra gent, pirates. Arribem, posem el tren d'aterratge. Quantum drive is now off. Veiem que hi ha alguna nau. Amb la R veiem que és una Constellation Andromeda. Bueno, no crec que vulgui fer-nos res. Si no tenim prou agilitat amb aquesta nau com per escapar-nos. A veure, mirarem primer una mica per fora. Aquí veieu la Terra 20. Sembla com una espècie de tortuga i la veritat és que està molt bé. Aquí veiem el superradar que portarà, que en aquests moments no ens serveix a gaire, però és una nau que tindrà molta utilitat, sobretot per les organitzacions. Vinga, avancem una mica, aviam que no xoquem. Mirem a quina alçada estem. Aquí tenim una pista, perfecte. Forward proximity alert. Uah! Ens ha accelerat això de mala manera. I per aquí ja sentim disparos. Forward proximity alert. No sé si és l'Andròmeda que ens està disparant. Esperem que no. No, segurament era Cutlass aquesta. Bueno, mirem d'aterrar. No sé on coll li està costant aterrar, que sembla que no portem els tren d'aterratge. Ara! Ens pensàvem que sí que portàvem el tren d'aterratge i sembla que no. Bé, jo crec que ja estem aterrats. Sí. I aquí, en aquest lloc, és millor no apagar del tot la nau. El que farem... no em conec gaire on estan els botons. Power off no. El que volem és parar el motor només. Bueno, deu estar per aquí, però ara mateix no ho trobem. Anem aquí. Aquí, engine on, engine off. Parem el motor, d'acord? I el que sí que farem és desviar tota l'energia als escuts. Aquí més d'una vegada ens hem trobat de sortir, entrar a la nau i abans que poguéssim engegar-ho tot ens han fulminat. Bueno, aquí s'ha de vigilar amb el cap, Bueno, com veieu no hi ha gaire més cosa a veure aquí. Suposo que aniran afegint-hi coses. Bueno, i sobretot que pugui fer les tasques per les quals està pensada la nau.
A veure com sortim d'aquí, que ara no ens deixa. Ara. Molt bé. Aquí sortim ja amb la pistoleta, no he tingut temps de comprar armes, així que anem amb la pistoleta de torno. Al tanto, a veure, per allà veig l'Andròmeda i... no sé què li passa, però sembla que tremoli. Bé, anirem cap a dins. Aquí s'ha de vigilar. A vegades et pots trobar algú amb males intencions. Coses per aquí. Apagarem el llum per no donar pistes a la gent. Sembla que no hi ha ningú. Bé, i aquí és l'ordinador aquest. Aquí això ho han canviat una mica. Abans només apretaves i prou. Ara sembla que primer fas com una espècie de login. Et diu que t'han autoritzat l'accés, estan donant permisos, accés a la base de dades criminal, accedint als rècords, i aquí posa deactivate i no es veu bé, no sé quina opció. Desactivar sembla que tornes a començar. Bueno, apretem l'altra. No sé si no està funcionant o si ho està fent. Bueno, sembla que avui el tema del nivell de criminalitat quedarà aquí, Tornem a la nau. Si no recordo malament, hem vingut per aquí. Bueno, més o menys, ben bé per aquí no, però... Perdoneu, he hagut de sortir un moment. A veure, això no se'ns obre. Vale. Seguim tenint la nau aquí, és bona senyal. I sembla que no hi ha gaire activitat avui. Fins a última hora no te'n pots refiar perquè ja et dic aquí a vegades quan surts és quan drop. No, jo el que vull és obrir la porta. Sembla que està nerviosa la nau. Provarem per l'altre cantó. Mira, la teníem oberta, perfecte. Una mica perillós, la veritat. No us deixeu mai la nau oberta.
tanquem la porta i ens enlairem. Com veieu, el tema dels frames no està solucionat ni de bon tros. Esperem a veure d'aquí a que treguin la versió si ho milloren una mica, però recordeu que abans només hem parat el motor, la cosa em sembla que estava per aquí. Engines offline. Engines online. Ara acabem d'engegar motors, reequilibrem l'energia, encara que no ho posis ben bé al mig, ell només que estigui una mica a prop ja posa 33% a cada un dels tres sectors Takeoff complete. d'energia. Armament, motors i escuts. I ara no sé per què això no tira, perquè el motor l'hem engegat, no? Ara era cosa de frames, jo crec, i com que l'he apretat abans doncs s'ha parat. Uf, 5 FPS, mare meva, quanta feina tenen. No vol tirar això. Bueno, ja sabeu que a vegades ens quedem tirats pel ciberespai. Per sort, en principi amb la versió 3.1 podràs demanar ajuda perquè et vinguin a buscar. Ara, com veieu, ha fet com una espècie de salt i m'ha girat la nau. Tot això i solet. Mare meva. El motor està engegat. Aviam si traient-li... Landing gear raised. No, això... O abans quan hem xocat hem espatllat alguna cosa, o coses de la versió de proves 3.1. Bé, fins aquí aquest vídeo que us hem ensenyat una mica una de les naus noves que entra a la 3.1 i algunes coses de la versió que ha de sortir. Ho deixarem aquí perquè la cosa sembla que no va. Sí, bueno, també té armes, Vinga, fins al proper vídeo.